No és el mateix estar a casa, que ningú et veu, que, bueno, no te veuen, no? Però avui et senten, no? Que et coneguin. Que et coneguin a fora sempre fa una mica de respecte. Però després, una vegada ja estàs i veus que t'hi trobes a gust i que millores, perquè això és una teràpia per millorar, no per empitjorar, doncs estan contents. Els meus germans em troben bé que faci la ràdio perquè em veuen que milloro, que és una activitat que m'agrada molt, em trobo molt realitzat i ho veuen bé. La meva família l'escolta de tant en tant per internet, perquè està a Saragossa i també estan contents. Comences a fer coses que dius, ostres, jo això pensava que no ho podia fer. O parlar amb algú. Jo, per exemple, el que estic fent ara, abans no ho faria. Jo no parlaria, bueno, no podria, senzillament no podria. En canvi, és un gran repte, no? Vull dir, això és increïble, no? El que pot un evolucionar. És com una medicació més, però jo penso que sense efectes secundaris, no? O sigui, al revés, els efectes secundaris són prou potents com per poder continuar endavant. A mi aquesta activitat del centre m'ha servit com un activador per fer més activitat. Per exemple, he escrit un llibre i estic escrivint un altre. Aquest és l'escriptor poeta, aquest és el nostre mestre, i jo és la que xerro.